Els Jocs de Rio estan sent els primers per molts, però també els últims per altres. Per l'atleta Carles Castillejo, la marató olímpica serà un punt i final a la carrera professional, que aparca per dedicar-se a temps complet en la vessant d'entrenador. Precisament un dels atletes que entrena és l'ebrenc Llorenç Sales. Aprofitant aquest vincle amb les Terres de l'Ebre, ha escollit Amposta per realitzar aquest cap de setmana passat l'últim entrenament de qualitat abans de marxar a Brasil. Castillejo afronta la quarta participació en uns Jocs Olímpics amb calma i l'experiència de la veterania, després de participar a Atenes en els 5.000 metres, a Pequín en els 10.000 i a Londres en la marató. Al final jo crec que per nosaltres, en el meu cas, són uns Jocs Olímpics, però jo no aspiro a medalles ni aspiro a res, teòricament. Per tant, ho afrontes amb tranquil·litat, sabent que al final és una competició més, amb la qual sí que és cert que es reparteixen unes medalles i que si tu tens sort i et trobes bé, doncs podràs quedar més endavant i si no, doncs quedaràs un pèl més enrere. Però l'experiència em diu que no cal posar-se nerviós. No? A més, és una prova molt llarga, que són més de 2 hores, amb la qual s'ha d'anar molt tranquil·lament i a gaudir-la, que al final serà l'última com a professional també. L'atleta viatjarà a Rio aquest dijous. Juntament amb els companys de selecció Javier Guerra i Jesús Espanya, competirà el diumenge 21. Aquesta temporada ha parat el cronòmetre un minut per sobre de la seva marca personal de 2 hores i 10 minuts. Té clara l'estratègia que seguirà. Bueno, a priori, clima normalment són entre 18 i 24 graus. El que passa és que la variable que més determinant és la humitat. No? Si tenim un dia com el d'avui, que està amb els 50-60, doncs es corre bastant bé. A partir dels 70 es comença a complicar i si et dona més de 80 saps que en algun moment moriràs. Llavors, clar, en funció d'això s'ha de regular molt. Jo tinc molt clar que no sortiré ni endavant ni res, o sigui, sortirem bastant enrere. Espero que no se'm vegi a la tele, això voldrà dir que ho estic fent bé. I anar de menys a més, no? Castillejo no ha estat sol en l'últim entrenament a la capital del Montsià. A més del seu pupil, Llorenç Sales, l'han acompanyat altres atletes del territori que han aprofitat l'oportunitat. I al final és això el que volem, no? Que la gent sàpiga que hi ha Amposta, que aquí hi ha a les instal·lacions esportives d'Amposta, el centre de tecnificació es fa un esport de molta qualitat i que estem oberts a rebre esportistes, bueno, és més, ja en rebem, no? Aquest any hi ha hagut més de 500 pernoctacions a la residència del centre de tecnificació. Nascut l'any 1978 i conegut com el decatleta de les proves de fons, Castillejo acumula una trentena de presències en competicions internacionals i és l'actual campió d'Espanya de marató.